Vall de Núria desapareguda és la nova publicació de l'historiador Agustí Dalmau. Es tracta d'un repàs des de finals del segle XIX i fins als anys 60, dividit en quatre temes: el camí vell, el cremallera, el santuari i la desaparició dels pastors per deixar pas als esquiadors. Una època de la qual se'n té poca informació, tot i que Dalmau ha pogut aconseguir un gran arxiu fotogràfic de gent de la comarca. Si havia una via d'anar, principalment anat amb col·leccionistes, gent que en tenen moltes i moltes, hi ha gent especialitzada en Núria, aquí a la comarca. Algú diu, home, jo en tinc a casa, per què no m'ho demanaves? No, és que no estem parlant d'un totxo, no és un llibre de 500 pàgines. Arxius de Catalunya, n'hi ha moltíssimes de fotos de Núria. N'hi ha per publicar. En falten de molt bones, aquí. Núria no el coneixem. Hi anem molt, l'hem freqüentat molt, encara hi ha molts buits. La gent pot tenir moltes fotografies, però a veure, que tinguis una foto està molt bé, però documenta-la. Informa't de la fotografia, busca. I, de fet, això és el que ha fet Dalmau, recollir diferents fotografies d'interès, com, per exemple, la visita de Fraga a Vall de Núria o l'aposta esportiva que hi va fer el franquisme, instal·lant-hi un camp de futbol i diverses pistes de patinatge, entre altres curiositats històriques. El camí, en el cas del camí, aquest capítol, el camí és el mateix de sempre. No, això és mentida. Això és mentida. Per exemple, un, el pont de Cremal. El pont de Cremal hem d'anar corregint mica en mica, aquell pont, amb perdó, no val res. Sí, de clar, ras i curt. Aquell pont és dels anys 30. Aquell pont és dels anys 30. Ni medieval ni romansos. No és medieval, sempre s'havia dit. No. Jo doncs vaig poder descobrir que arran de fer el cremallera i de les voladures i de picar pedra, se va fer molt bé. El van aixafar sense voler. El van aixafar sense voler, el pont de Cremal. Jo que hi ara, que està molt bé, és maco, tot el que tu vulguis, poso un pont dels anys 30. El llibre, que es presentarà el 22 d'abril a l'Ateneu barcelonès, ha comptat amb un pròleg de Núria Esponellà. Es tracta de la tercera obra relacionada amb Vall de Núria de l'historiador ripollès, després de la publicació d'un llibre sobre el cremallera i la col·laboració amb Pilarín Vallès en una petita història sobre Vall de Núria.